Salutacions, obrim una nova entrega d'aquest cicle Altres Veus que organitza la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona, centrada aquests dies amb el que està passant amb aquest atac de Rússia a Ucraïna, i avui molt contents perquè ens acompanya una persona que és de les millors, de les més preparades per respondre a totes les preguntes que tenim, que són moltes. És la Carmen Claudín. Ella és investigadora sènior associada al CIDOB, al Centre d'Estudis de Barcelona, centrat també en afers internacionals. Ha viscut a la Unió Soviètica, ha escrit un llibre sobre cultura i Lenin, coneix molt la cultura russa i de tot l'espai soviètic i postsoviètic, i per això creiem que és una persona indicada per resoldre'ns alguns dels dubtes que tenim o per analitzar junts la situació que tenim. Carmen, benvinguda. Gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Molt bé. La Carmen, entre altres coses, una professió curiosa que ha tingut, una de les coses que ha fet a la vida és... ella anava a països de l'antiga Unió Soviètica a observar les eleccions, a mirar fins a quin punt els processos electorals es feien de manera correcta segons els estàndards que marca l'OSCE. Ha estat a varis llocs, però concretament els dos que ens interessen ara, que són Rússia i Ucraïna. Un dels arguments de Vladimir Putin per llançar aquest atac militar contra Ucraïna, el que ve a dir és que és un país governat per nazis, on hi va haver un cop d'estat el 2014, i que a partir d'allà està governat, diguéssim, des d'Occident, i d'una manera gairebé dictatorial, no? Després hi anirem entrant de mica en mica, però tu que has estat observant processos electorals tant a Rússia com a Ucraïna, quines diferències hi ha, què tenen en comú, com són les eleccions a aquests dos països? Bueno, és que qualsevol observador internacional que hagi estat en les dues eleccions, les últimes, diguéssim, perquè n'hi ha hagut d'altres, les últimes tant a Ucraïna com a Rússia, com a la Federació Russa, constata unes diferències brutals. A Ucraïna tot el procés és perfectament transparent. Tot allò que l'observador internacional demana, la llista dels votants, veure papers oficials, com funciona això, com funciona l'altre, sempre t'ho contesten, et donen tota la informació que necessites, pots parlar amb tothom que estigui present en el districte electoral, etc. A Rússia és tot una complicació grandíssima. Ho has de preguntar quasi gairebé com excusant-te de molestar, perquè si ho demanes com algo que és natural que ho tinguis, el més probable és que s'enfadin o es molestin. I sobretot, i ahir és el moment sempre més delicat de totes les eleccions, no és tant durant el procés de la votació, sinó al final, en el moment del recompte, que ahir és on realment pots medir el nivell de transparència de l'organització electoral de cada país. Perquè ahir és on és més fàcil fer trampes, perquè ja no veus, no pots veure forçosament tots els passes, excepte si t'ho ensenyen claríssimament, cosa que sí ocorreix a Ucraïna, i per cert, això ho he constatat també en les últimes eleccions a Armènia, també, una transparència realment loable. En canvi, a Rússia és no miris, no tal, aquí ho comptem nosaltres, vosaltres, no us apropeu, esteu contra la paret, no us apropeu. No pots veure els boletins com estan comptats, només et pots fiar de lo que et diguin aquestes persones, que és tot el contrari de lo que pot ser el rigor d'una observació electoral. Per conseqüent, ni comparar. El dia i la nit, això està claríssim. Si aquest és el concepte que té el Kremlin de lo que és un mecanisme democràtic i transparent d'expressió de la voluntat popular, ens podem fer una idea
de lo que val la seva acusació en contra de lo que va passar el 2014 a Ucraïna, que no va ser un cop d'estat, com ho diu el Kremlin. El que tu has explicat, cop d'estat, dominat per l'extrema dreta i manipulat per Occident, és amb la segona part, que suposo que ja arribarem, l'amenaça en contra la integritat física i els drets de la minoria russa. Això és el cor de tota la propaganda del Kremlin i de la seva argumentació per justificar l'agressió militar contra Ucraïna. Que el que va passar el 2014 al Maidan no ha sigut un cop d'estat, ho demostren totes les eleccions, no només l'última. Les 4 eleccions que hi ha hagut, 2 generals, 2 presidencials i, si no m'equivoco, alguna regional, potser ara no estic segura, però em sembla que sí, en tot cas 5 municipals, locals. Totes aquestes eleccions s'han desenvolupat en una atmosfera totalment normal. La gent anava a votar sense cap pressió. Hi ha hagut diverses opcions polítiques, algunes d'elles molt prorusses, i van poder, o més prorusses, diguéssim, i van poder expressar-se. Hi ha un partit que és conegut com a prorus a dins d'Ucraïna i mai ha estat prohibit per ell expressar-se, fer campanya electoral. Per conseqüent, no veig jo... I treia fins i tot bons resultats. I treia fins i tot bon resultat. No veig jo que això respongui a la descripció d'una situació nascuda d'un cop d'estat. O sigui, o llavors estem en el món al revés. L'acusació del feixisme és molt interessant perquè és la gran arma que esgrima sempre al Kremlin i que, malauradament, jo veig repetida molt sovint aquí, a Europa, però sobretot aquí a Espanya, en determinats sectors polítics, sense que hi hagi cap comprovació dels fets. I l'únic que et poden dir quan et diuen alguna cosa és el batalló Azov o el batalló Azov. Però després s'ha de mirar els fets reals, com funciona la pràctica política en aquest país. L'extrema dreta, que sí existeix, esclar que existeix a Ucraïna, com existeix malauradament a tota Europa, no està present en les institucions, en cap d'elles. L'extrema dreta no està present en el Parlament, no ha pogut mai passar el sostre, la barrera del 5% necessaris per entrar en el Parlament. O sigui, jo no veig que això sigui un perill que posi en entreditjo tot el sistema polític. En tot cas, ens tenim que preocupar molt més aquí, en aquest país, de l'extrema dreta, que sí està present en les nostres institucions, que sí té un paper importantíssim en el Parlament, que no pas a Ucraïna. I després, l'acusació de la manipulació per les potències occidentals és, evidentment, un argument necessari per al Kremlin, perquè necessita desprestigiar, deslegitimitzar el govern ucraïnès, els governs ucraïnès, perquè a Ucraïna hi ha hagut 2 governs ja, amb certs matisos polítics bastant importants, cosa que a Rússia encara ho esperen, després de 30 anys. Aquesta acusació de manipulació des de fora és necessària, és que és evident que el Kremlin la necessita, perquè això deslegitimitza l'opció ucraïnesa i això també ha sigut molt repetit aquí a Occident i a Espanya també, i a Catalunya també, perquè és una manera d'explicar que a Occident també, i la Unió Europea i la OTAN, però els occidentals en general,
són responsables de lo que ha esdevingut després fins a arribar a aquesta guerra. Ens volen fer partícips de la responsabilitat de com s'ha desenvolupat la situació fins a arribar a la guerra. I això també és completament fals. Qualsevol persona que hagi estat durant el Maidan o just després del Maidan, que hagi parlat amb els actors del Maidan, que hagi parlat amb la gent després, que hagi estudiat i seguit totes les enquestes d'opinions sociològiques, veuran que la influència d'Occident no ha sigut més que la influència en tot cas, d'un model del qual inspirar-se, però no una influència activa i sobretot no la raó per la qual es produeix el Maidan. Maidan ha sigut un fenomen totalment endogen, propi de la societat ucraïnesa, que ja havia participat, havia intentat una primera reforma del model polític i social amb la Revolució Taronja. Això no va anar bé, finalment, i això demostra que a Ucraïna hi ha hagut sempre molta més qualitat democràtica que a Rússia. Després d'aquest govern taronja arriba Yanukovych, que va ser un dirigent totalment prorús. Per conseqüent, és un producte endogen propi que va sortir espontàniament de la societat ucraïnesa, que va decidir donar una altra oportunitat a la voluntat de reforma del sistema polític i social a Ucraïna. Carmen, anirem comentant algunes coses de les que has dit, però abans voldria començar retrocedint a dates anteriors al 24 de febrer, que és quan comença aquest atac militar. A mi em dóna la sensació que Rússia, és a dir, Vladimir Putin, tenia el seu escenari força controlat, en el sentit que operacions molt arriscades com la de Crimea, que havia engegat el 2014 amb l'annexió, ja estava més o menys gairebé assumit per tothom que la tenia sota control, encara que no es compartís la idea, però més o menys era de facto ja com part de Rússia, encara que, com dic, des d'Ucraïna i des de molts sectors s'estés en contra. Hi havia les sancions, però més o menys ho anava trampejant, podem dir, Vladimir Putin, però a més havia aturat de manera molt contundent a l'oposició, amb Navalny a la presó. És a dir, l'oposició li va quedar clar a Rússia que o bé anirem a la presó o haurem de marxar del país, això ho tenia controlat. Havia reformat la Constitució de manera que ell era una Constitució a mida, podia seguir optant a la reelecció. Et va sorprendre que el 24 de febrer comencés una operació militar tan arriscada contra Ucraïna? Sí, em va sorprendre totalment. Jo sempre deia que una operació de gran alcance militar no seria beneficiosa per Putin. I com jo ho pensava la majoria dels analistes, inclosos els analistes russos més independents i alguns no tan independents, molt més propers a l'establishment, però que estaven disposats a parlar després i per als quals va ser com un tsunami aquesta agressió militar, perquè ells, en canvi, no van posar gens en qüestió, en dubte de que es tractava d'una agressió militar, d'una invasió militar i no d'una operació especial. Això està claríssim. És efectivament tot un problema, tot una incògnita i de moment, fins que no puguem tenir un període històric més tancat que ens permeti analitzar a posteriori els factors, les dades que tenim, només podem especular sobre les raons que porten a un Putin que efectivament ha aconseguit
ha assolit tot això que acabes d'escriure, o sigui que semblaria que hagués pogut viure tranquil·lament fins que a ell li vingui la gana de que se l'acabi el mandat, i en canvi es llença a aquesta operació militar. Llavors, insisteixo que només podem especular perquè no tenim dades concretes per analitzar, però tenim alguns elements. Un dels elements és que probablement, malgrat aquesta imatge que tu has donat i que tots compartíem, o alguns no tant, però eren una minoria, de que la situació estava molt controlada, probablement o possiblement és que la situació no estava tan controlada i no estava tan dominada per allò que el Kremlin volia, que és bàsicament estabilitat i manteniment del poder. Això què vol dir? Que, i ahir sí que sabíem, perquè hi ha molts economistes ens ho deien, que la situació econòmica estava empitjorant, que hi havia un estancament de l'economia claríssim, el nivell de vida s'estava estancant i quan s'estanca vol dir que sobretot va cap a baix. La situació de les infraestructures en el país seguien sent absolutament de país subdesenvolupat, el nivell de la qualitat de l'assistència mèdica no estava a l'alçada de lo que se suposa que tenia que ser la gran potència russa, etc. O sigui que hi havia un descontent social que estava creixent i que de fet s'havia manifestat en diverses ocasions, i no només a Moscou, sinó a Sibèria, en regions de les províncies, en els últims anys, des del 2018, 2019, 2020, fins que efectivament la pandèmia fa com una pausa ahir i que sembla que no passi res. Però la mateixa pandèmia ens ensenya que els russos són un dels ciutadans que menys s'han cregut o menys s'han confiat en les vacunes que el seu règim li oferia, i el nivell de no vacunat és dels més alts del món. Per conseqüent, el descontent social era molt alt. Dins de Rússia no estava gens clar que es pogués controlar la situació econòmica, perquè Rússia tenia tota una sèrie ja de pozos sin fondo econòmics com Crimea, Donbass, Belarús. També el que va passar a Belarús jo crec que va ser important per un altre dels factors que ha empès a Putin, o almenys al seu entorn, a computar els riscos d'un descontentament social, perquè el que va passar a Belarús és una cosa que ningú s'esperava. Se suposava que la societat belorussa era de lo més conformista i apàtic que et podies trobar en la zona, i de fet, quan jo vaig anar-hi també allà a observar eleccions, és el que et deien així d'entrada. I només quan ja hablaves molt, començaven a dir-te de veritat el que pensaven. I ahir jo podia veure una miqueta les semilles de lo que va ser després el que va passar a Belarús. Però això també li va enviar al Kremlin una senyal de que aquestes societats que semblen tan tranquil·les i tan manipulables, de sobte es poden moure. Per cert, ara que parlem de Bielorússia, un apunt només. A Bielorússia recordem que hi ha unes eleccions l'estiu del 2020 que semblaven unes eleccions més, que havien de ser tranquil·les, fins que la repressió del règim de Lukashenko, que posa a la presó alguns dels candidats, apareix una candidatura de les dones d'aquests candidats empresonats
que desperten una onada d'entusiasme al país i de canvi i d'aires de renovació que està a punt de tombar el règim, fins al punt que sembla molt clar que el recompte de les eleccions és totalment fraudulent, perquè Svetlana Tsikhanouskaya, que era la candidata principal d'aquesta candidatura de canvi, ho havia fet molt, molt bé, pujant, i es van veure obligats primer a fer un recompte molt específic dels vots i després a reprimir de manera salvatge als carrers la gent que volia aquest canvi. No? Sobre això et volia fer una pregunta, perquè la classe periodística de la qual formo part habitualment parlaven de el règim dictatorial o de l'últim dictador d'Europa, Lukashenko, en canvi sempre que es referien a Vladimir Putin era com un règim autòcrata, un líder autoritari. Creus que ara tot això ha quedat... Això s'ha acabat. Putin s'ha guanyat els galons de dictador. Ha fet un... Bueno, s'ha ganat el Premi Nobel de dictador. No, Premi Nobel no, perquè n'hi ha uns quants en el món. A Síria, per exemple, que s'ho han guanyat també. Putin ha passat de ser el que es podria dir abans un autòcrata, perquè hi havia una societat semioberta, cada vegada menys, però encara semioberta, i ara ja això ja no ho podem dir. En una societat en què, havent llançat un atac militar en regla al país veí i que ningú en el país agressor, a Rússia, ni els periodistes, ni la gent del carrer, ningú pugui pronunciar la paraula guerra, això només és el fet d'una dictadura. Més el fet d'una concepció política de com funcionen les coses que és molt, que diu molt del règim de Putin. O sigui, s'ha de canviar, s'ha de manipular i obligar les paraules perquè la realitat la segueixi. No hi ha guerra, hi ha operació militar. La realitat seguirà. No es pot dir el nom d'Alexei Navalny, Navalny no existeix. En canvi, al contrari, si diem operació especial militar, no hi ha guerra. I així és tot. És absolutament... Jo crec que algun politòleg tindria que dedicar-se a estudiar molt aquesta capacitat d'ara del Kremlin de manipular conceptes i realitat. I perdona, el que explicaves de Belarús, que és absolutament cert, la repressió no només ha sigut, però segueix sent absolutament brutal. Els belorussos exiliats estan controlats, estan amenaçats, etc. Però Lukashenko segueix en el seu puesto perquè Putin ho permet. Si no fos per al recolzament del Kremlin, Lukashenko el més probable és que hagués acabat en una presó. I ara el Kremlin estaria dient que a Minsk hi ha hagut un cop d'estat dominat per els feixistes i manipulat per l'Occident. Després anirem a coses que has comentat ara sobre el llenguatge del Kremlin, però amb aquesta idea que ara ja està molt més clar qui és o en què ha derivat Vladimir Putin com a dictador, que ja es comença a parlar més clarament d'això, creus que això pot servir d'alguna manera perquè moviments d'extrema dreta que hi havia per Europa o Occident, o podem anar més lluny, des de Bolsonaro al Brasil fins a dintre la Unió Europea... Tots amics de Putin, per cert. Per això, aquí és on volia anar. Grans amics de Putin. Si aquesta gent que el veia com un model i que l'exhibia com un model, i que de fet teníem des de Le Pen a França, o Berlusconi, si volem anar més enrere, però fins ara, fins a moviments ara a Europa, pot ser que això debiliti l'extrema dreta
aquests llocs on en teoria les democràcies estan més consolidades? Et sembla que pot ser un dels efectes o no? Francament, no ho crec. M'agradaria moltíssim poder dir-te que sí. Però no ho veus. No ho veig perquè els moviments de l'extrema dreta en cada país són molt de cada país, o sigui, responen realment a una dinàmica interna genuïna, malauradament, i per conseqüent que els hi falli un dels models exteriors, home, doncs no ajuda, però no crec que això els hi faci perdre vots o els debiliti. Però per tornar a una cosa a un altre factor que podria explicar que Putin s'hagi decidit en aquesta agressió que m'he deixat de dir, hem vist els dos més interns, diguéssim, i n'hi ha encara d'altres. El fet de que Ucraïna se suposava no només que era un cop d'estat, sinó que era un estat fallit, i que Ucraïna i el seu govern caurien en qualsevol moment. I resulta que 8 anys després no només no cau, sinó que a més està adquirint un ritme de creuer, diguéssim, amb un munt de problemes, de progressos cap endavant, retrocessos, etc., però que és lo normal d'una evolució dinàmica i d'una transició des d'un passat molt, molt complicat i molt complex. O sigui que des del Kremlin no pot dir que Ucraïna ja no té arguments per dir que veieu que el que intenten els ucraïnesos no funciona, perquè resulta que sí funciona. Més o menys bé, però funciona. Encara no ha caigut. I això és un exemple perillosíssim per la societat a Rússia, evidentment. Després, la gent a Rússia també no pot no veure, encara que la propaganda russa això ho enmascara totalment, però per respondre a l'argument de que la minoria russa està perseguida i està amenaçada a Ucraïna, no poden no veure que de la població del Donbass, la gran majoria, quan han escapat a la situació de guerra que s'ha creat, efectivament, o de confrontació militar que s'ha creat en la línia de contacte, la majoria de la població del Donbass ha fugit a on? A la part ucraïnesa. I una minoria, un número important, però una minoria ha fugit a Rússia. Si fos cert l'amenaça que sentia aquesta minoria russa, s'haguessin anat tot a Rússia, digo jo. Bé, i alguns dels que van a Rússia forçats, sembla, no? Sí, bueno, ara sí. En aquella època també és que és difícil de saber perquè no... Però ara mateix els corredors que s'obren sembla que els forcen, no? Però hi ha una dimensió internacional també externa a la possible decisió de Putin de començar l'agressió ara. Una, que veu que malauradament estem donant a Europa, a la Unió Europea, estàvem donant sobretot aquesta imatge d'una Unió debilitada per les pròpies divisions, contradiccions internes, inclús confrontacions, contrastes de polítiques nacionals, entre polítiques nacionals, de polítiques nacionals amb la política europea a nivell institucional, etc., que era un moment molt dolç, diguéssim, per afegir a aquesta debilitat. I jo crec que l'espectacle, el lamentable espectacle de la retirada militar a Afganistan probablement també ha afegit pes a aquesta percepció de que en aquest moment Occident, més uns Estats Units sortint d'un Trump, amb un Biden que, bueno, més o menys, i que el que volia era deixar d'ocupar-se d'Europa i sobretot estar pendent de Xina, que és el que realment els importava, era el moment ideal per, aprofitant tots aquests factors de debilitat d'Occident,
per llançar aquesta operació, crec jo. Sí. Anem als motius. N'hi ha de no confessats, segurament són els més reals que té el Kremlin per llançar aquesta operació, o els plans personals que tingui Putin, que com deies abans és especular, no ho sabem exactament, però sí que tenim el dia que no és ben bé una declaració de guerra, però es pot llegir com una declaració de guerra, i els arguments que el mateix Vladimir Putin va esgrimint per fer aquesta operació. Voldria que els comentéssim una mica, i també veient a hores d'ara tot això pot canviar perquè és una guerra que tenim oberta i portem un mes i ja veieu tot el que ha passat, això pot canviar en qualsevol moment, no? Però en el moment que ens trobem ara, arguments fets servir per Putin i fins a quin punt a hores d'ara li estan donant o no resultat. Tenim, per una banda, quan parla de desnazificar, era d'alguna manera el que ens venia a dir, crec jo, és vull fer caure Zelensky i el seu govern, el vull fer caure, fins i tot m'imaginava jo en algun moment militars intentant físicament eliminar-lo. No em semblava una idea del tot esbojarrada. I en canvi ara el que veiem... l'únic. I no era l'únic, segurament. De lluny. I en canvi el que veiem és que un líder que fins i tot tenia força discussió dintre del país, Zelensky, perquè va guanyar les eleccions, és veritat, que amb un percentatge molt alt de suport, més del 70%, sí. però últimament va baixant. Clar, perquè havia promès coses que no són fàcils d'aconseguir, no? Però en canvi ara veiem com tant dintre del seu país com sobretot cada cop que parla en un Parlament, la gent a dreta, els diputats aplaudits. Aleshores, desnazificar, fins a quin punt era una invenció i fins a quin punt ho està aconseguint o li està sortint al revés a Vladimir Putin? Bueno, el de desnazificar té a veure amb el que deia jo abans de si l'extrema dreta i els nazis controlaven i de fet lideraven tot el Maidan i el que ha sorgit del Maidan. És evidentment una de les mentires més repugnants, ho sento, però més repugnants del Kremlin. A més, és que aquesta mentira, lo de la desnazificació, lo de que la societat ucraïnesa estaria liderada i penetrada per idees nazis i que estan els russos en perill, o sigui, només mirant el senyor Zelensky, escollit, com acabes de dir, per més del 70% d'aquesta societat, veus que no és veritat. Un senyor que és jueu i de família russa. A Zelensky, si una cosa no acabava de parlar bé, era l'ucraïnès, no el rus. I ha tingut que, a marxes forçades, posar-se a l'ucraïnès, com ho sabem bé. Ell mateix, en la seva persona, demostra que tot això és una fal·làcia i és completament propagandística. Però és molt interessant veure per què, o pensar, per què el Kremlin utilitza aquest concepte de nazi, de desnazificació, etc. I la meva interpretació, perquè podia haver inventat una altra cosa, és que el nazisme i la lluita en contra del nazisme alemany va ser l'únic, absolutament l'únic moment en la història soviètica i en la història russa, i recollida per la història russa de la Rússia actual, l'únic moment en què tota la població de la Unió Soviètica llavors es va mobilitzar realment de forma espontània, no organitzada, de forma espontània per defensar la seva pàtria. Va ser l'únic moment de mobilització popular, social, real. No va haver-hi cap altra, ni la col·lectivització, ni la guerra, ni la Revolució Russa, ni la col·lectivització, ni cap altra mobilització de les que es van inventar després, va ser aquest moviment de tota la gent d'un mateix país i d'un país tan gran com era en aquella època la Unió Soviètica. És l'únic moment d'unitat nacional. I jo crec que per això
han utilitzat aquest concepte, perquè tu dius lluitar contra el nazi, qualsevol rus sap, este és l'enemigo. No cal explicar res, pensa en ells. I esclar, basta ara, sembla suficient que posin l'etiqueta nazi a qualsevol dels que ells interpreten que són opositors, i que tenen raó, que són opositors al règim de Putin, i amb això de seguida poden tenir el recolzament social que sembla que en aquest moment estan tenint, però que jo crec que és més, no és tant com algunes dades ens ho estan donant en aquest sentit. Però és la manera de mobilitzar la gent. ¿Quién no és antinazi? Un altre... No sé si m'he deixat alguna de la teva pregunta. No, crec que ho has explicat bé. Hi havia una segona part de si ho estava aconseguint o no. Sí, exacte. I això que et deia, que sembla que Zelensky s'ha erigit com un nou líder, no? Totalment. Zelensky, bueno, com passa sovint en la història, ha passat més d'una vegada. De sobte apareixen líders dirigent amb un carisma i una valentia on abans veies una persona normal i corrent. I en el cas de Zelensky inclús molta gent no s'ho prenia en sèrio. El ridiculitzaven, no? Sí, el ridiculitzaven, com era un actor, i a més un actor còmic, i no era un actor d'arte i ensayo, no? I Zelensky està demostrant que té una capacitat de lideratge i de carisma realment impressionant, i que s'està jugant la vida, perquè és que tenim que recordar que els ucraïnesos en aquest moment estan lluitant per al seu país i posant la seva vida en perill. I la vida de Zelensky està en perill, com la de tota la resta del govern, per cert. És veritat el que tu deies, molta gent, molts experts pensaven que, de fet, sembla que hi ha hagut almenys 3 intents d'assassinar Zelensky. Quan ho tinguem més documentat ho podrem parlar amb més rigor, però no està en la lògica de la confrontació que hi ha ara. Però ell s'està jugant la vida, això és cert, i no ha volgut anar-se, i jo crec que Zelensky, si les coses van malament, espero que no, però podria ser l'Allende europeu de la postguerra. Un altre concepte que allò que parlàvem de les paraules i com el Kremlin o Vladimir Putin les utilitza, no? Aturar un genocidi al Donbass. Hi havia un genocidi al Donbass? Evidentment no hi havia cap genocidi al Donbass, i precisament per això explicava jo lo dels IDPs, les persones desplaçades. Els números parlen per si mateixos, i són números comprovats per Nacions Unides, per ACNUR, per l'OSCE, comprovades per organitzacions internacionals, no són números donats només per als ucraïnesos. Gairebé en el 2014, o sigui, parlo no dels últims anys, perquè ara, a partir d'ara ja no sé, però 2014, 2015, 2016, que va haver-hi encara moviment de població, perquè la situació en el Donbass ocupat, que per cert no és tot el Donbass, és una part del Donbass la que està ocupada, el moviment de desplaçament de la població va durar com un parell d'anys. Es calcula que 1.700.000, llavors 1.700.000 de persones del Donbass ocupat es van refugiar a la part ucraïnesa, a la part del govern legítim. Uns 600.000 se'n van anar, en aquella època, se'n van anar a Rússia. Crec jo que si aquesta població s'hagués sentit amenaçada res més que per un genocidi, estarien tots a Rússia. No haurien estat valorant si era millor d'un costat o l'altre i anant-se majoritàriament a un altre. O sigui que és evidentment completament fals. I, per exemple, sabem que els primers corredors humanitaris que es van formar, que després no van funcionar perquè els russos el que pretenien és que aquella part de la població que els utilitzava
se n'anessin cap a Rússia. La gran majoria de la gent, encara que estaven en una situació precària, amenaçada ells sí d'extermini, no van voler agafar aquests corredors. Jo crec que és que les dades, les imatges, la informació que tenim clarament demostren que és absolutament fals. Jo estic rodejada d'amics ucraïnesos que són russos, alguns d'ells de Crimea, alguns de Luhansk i Donetsk, i no és cert. Ells, els que eren pro-Maidan allà, els prorussos els van posar en perill. Els prorussos van posar el seu nom, eren un grup de joves a Luhansk que van voler fer el seu Maidan també, i al cap de 2 dies van veure les seves fotos amb les seves dades, coordenades i les seves adreces posades en els carrers dient en rus i els prorussos: aquests són els traïdors, sabem on trobar-los, el que ho faci serà un patriota. És tot al revés, és el món al revés el que explica la propaganda russa. Aquesta línia d'argumentació Putin potser la podrà salvar dient, bueno, ara hi ha tanta gent allà que no ha mort, perquè sempre pot exagerar aquestes dades, però un altre concepte que fa servir, recordo, estic parlant del seu vocabulari per engegar aquest atac, desmilitaritzar Ucraïna. Això té diverses arestes, una és que es declari estat neutral, que no hi hagi l'OTAN, abaixar les armes, que rendissin, etc. Per una banda estem veient que l'OTAN s'ha implicat més que abans que comencés aquest conflicte, per tant això no li estaria anant bé. Per altra banda veiem que Zelensky sí que es mostra partidari potser assumir un estatus neutral a canvi de que s'aturi la guerra, però també veiem que Ucraïna s'està defensant millor del que es podia pensar, no? Com veus tu aquesta argumentació de desmilitaritzar i quin resultat creus que està tenint? Bueno, de moment el resultat de la política de Putin és que està creant una realitat que és tot el contrari de lo que, òbviament, semblava ser els seus interessos. Ucraïna, efectivament, s'està militaritzant, però ara, des que va començar l'agressió una miqueta abans, però realment des d'ara, i està creant, a més, una identitat ucraïnesa i una cohesionada com no havia sigut mai. Està aconseguint que OTAN s'impliqui en la defensa d'Ucraïna i els països de la Unió Europea, encara que sigui només facilitant armament a Ucraïna, cosa que abans no era cert. La OTAN mai ha sigut una amenaça per Rússia, i si voleu tornarem a aquesta qüestió, i sobretot no estava militaritzant Ucraïna i no s'estava apropant de forma hostil a les fronteres russes. Ha aconseguit Putin tot això i, a més, ha aconseguit que la russofòbia, que no existia abans a Occident d'una forma més que totalment minoritària en alguns sectors molt determinats, que ara de sobte comenci a aflorar per reacció a les barbaritats que està fent la política de Putin. I la gent, malauradament, els agrada molt les simplificacions. Ni tots els russos són Putin, ni tots els ucraïnesos són el batalló Azov i nazis, i així, etc. Però Putin està aconseguint el contrari de lo que està dient que vol. Desmilitaritzar, a més, no sabem exactament el que ell pretén amb això, perquè vol dir, com dius tu, moltes coses. Que Ucraïna renunci a la capacitat militar que té ara, francament ho dubto, o sigui, entregant armes, etc. En canvi, lo de la neutralitat, sí, Zelensky ho ha dit ja de diverses maneres, i per cert, això no ha aturat en absolut l'atac dels militars russos.
Però jo crec que la desmilitarització no és ni de lluny el més important per Putin. La desmilitarització, una altra vegada, és un pretext per Putin, perquè Ucraïna no era cap amenaça militar per Putin, per Rússia, això és evident. I l'OTAN deies que tampoc, explica-ho. La OTAN tampoc, perdona, ara tornaré a la OTAN, però la raó principal, o sigui, no, lo de la militarització, per mi, no és, primer, és més un pretext que una realitat en el pensament de Putin, però a més no és lo important per Putin. Lo important per Putin, i per això no hi ha nazificació de la societat, no hi ha perill de genocidi, no hi ha minories russes amenaçades, perquè a Ucraïna no hi ha una divisió de la societat que sigui etnolingüística, en absolut. És una divisió política, és una divisió d'opció de model de societat que un vol o no. I això és el que és més important per Putin. No la desmilitarització, sinó que Ucraïna deixi de ser un possible model alternatiu per la societat a Rússia. I si deixa a Ucraïna la possibilitat de desenvolupar un model alternatiu d'estat de dret a l'occidental, això és un perill directe, això sí que és un perill directe per al règim de Putin, no la suposada militarització. I, de fet, en les primeres, no sé si recordes, el primer borrador de propostes que havia fet el Kremlin als Estats Units, als nord-americans, explicava molt bé on estaven les línies roges, i les seves línies roges estaven en això que estic dient, no en les qüestions, com diuen ells, tècnico-militars. Aquestes ja ho deien que era fàcil entendre's. En canvi, el Donbass, Crimea i les minories russes i el control, de fet, el que pretén el règim de Putin és el control polític d'Ucraïna i, de fet, darrere d'Ucraïna de tots els altres països de l'ex-Unió Soviètica. Lo de la OTAN. Jo estic convençuda que la OTAN i qualsevol persona que vulgui mirar els documents és molt... És farragós de fer. És farragós, però tu ens has fet la feina. És molt avorrit, però qualsevol que vulgui mirar-se els documents fundacionals de la OTAN. I estic parlant de la OTAN a partir del moment en què desapareix la Unió Soviètica, perquè la OTAN en el món bipolar és una altra història. Òbviament se suposava una organització militar hostil a la Unió Soviètica perquè els dos costats es declaraven hostil un a l'altre. Una vegada desaparegut la Unió Soviètica, llavors les coses canvien totalment i és ben conegut per tots els especialistes que la OTAN es va quedar com òrfana de raó de ser. Inclús s'estava barrejant la possibilitat de dissoldre, però pot haver-hi altres perills, però en cap moment es va descriure i es va tipificar a la Rússia nascuda, a la nova Rússia independent, com un perill per la OTAN i per Occident. Mai. I, per suposat, des del costat de la Unió Europea encara menys. De fet, Rússia va ser massa permitida, va ser massa ben tractada comparat amb els altres estats nascuts de la Unió Soviètica. O sigui, tota la política de la Unió Europea i de la OTAN en relació amb les realitats nacionals creades de l'ex-Unió Soviètica, tota aquesta política estava dominada per la preocupació de no molestar a Moscou. I això és el que jo crec ha sigut el grandíssim error de la OTAN. No haver acceptat l'ampliació.
perquè l'ampliació que està presentada, inclús per gent d'aquí, molta gent d'aquí, com un de les proves de que la OTAN era una amenaça i volia apropar-se a Rússia, aquesta ampliació s'ha fet, de fet, com l'ampliació de la Unió Europea per la insistència dels països que aquests no eren de la Unió Soviètica, sinó del Pacte de Varsòvia, Polònia, Hongria, Txecoslovàquia i els altres, una insistència que va durar anys i panys d'aquests països i que va ser el resultat de la seva decisió sobirana com a estats sobirans. Jo he assistit a moltes reunions, era sobretot d'experts, evidentment, i d'especialistes, però també d'oficials de la OTAN, amb representants hongaresos, polonesos i txecs, sobretot en aquella època, quan encara no havien entrat i estaven explicant per què volien entrar, per què. La reacció, a mi em sorprenia moltíssim en aquella època, la reacció dels altres, dels occidentals, era ui, però no us penseu, era de dir-los tranquils, nois, que això no som la panacea, no us penseu que quan entreu aquí se us arreglarà tot. No. I a més ara, és que quan parlaven de seguretat, és que Rússia ara no és un perill per vosaltres. I això jo ho he viscut en primera persona. I no hi ha cap document que descrivi Rússia com un enemic o un estat hostil davant del qual t'has d'armar, t'has de preparar políticament i armar militarment. Això no existeix. I quan s'esgrimeix també aquí de les promeses trencades que la OTAN, que els occidentals i en particular els americans, James Baker havia promès a Gorbachev que no s'avançaria not one inch eastward. Gorbachev mateix ha contestat en una entrevista en el 2014, després del Maidan, va respondre a una entrevista d'un mitjà online rus, bastant de l'establishment, res d'opositors, on li preguntaven, però senyor Gorbachev, vostè per què no ha denunciat més que li havien promès que no s'avançaria l'ampliació de la OTAN, no s'avançaria cap als països de l'Europa Oriental, etc. Que el senyor Becker li havia dit això, com és que no ho diu? I Gorbachev explica que és que no estaven parlant dels països de l'Europa Oriental. La conversa en aquell moment amb Becker, que òbviament tota aquesta gent que l'utilitza el treuen de context, la conversa amb Becker tenia que veure amb l'Alemanya de l'Est. I quan Becker parla de l'Est d'Alemanya, d'això estan parlant en aquell moment, perquè en aquell moment hi ha encara tropes soviètiques i Gorbachev i el Kremlin demana als occidentals no entrar, no tenir presència militar en l'est d'Alemanya fins que no se n'haguessin anat les tropes soviètiques i tornessin a la Unió Soviètica. D'això estaven parlant. Però, a més, Gorbachev representava en aquell moment un país que després, un estat que després ja no existia i que no podia parlar en el nom després dels ucraïnesos i de les bielorussos, etc. O sigui que la gent que ara estan utilitzant aquest argument s'obliden que estan parlant d'uns països, o sigui, només consideren i pensen en el que és el punt de vista de Rússia, de la Federació Russa, i de lo que són els seus interessos. No, es veu que els polonesos en aquell moment, els ucraïnesos ara, els bielorussos en algun moment, els hongaresos en aquell moment, que no eren els d'Orban, que aquesta gent no tenia dret de poder escollir el que ells volien. Una altra cosa és que t'agradi o no que vulguin entrar a la OTAN, això és una altra discussió, però que tenen el dret de voler fer-ho, és que
Faltaria més. De què estem parlant? No estem parlant d'estados vasallos, estem parlant d'estats sobirans que poden escollir, que han de poder escollir les seves opcions. Se'ns va acabant el temps, però una última pregunta, perquè has comentat aquest aspecte que el jugarà, que ja el jugava i que ara el jugarà més segurament Vladimir Putin, que és el de la russofòbia, però jo voldria també, aprofitant que tenim gent que ens mira i que entre nosaltres també hi haurà molts russos, fins a quin punt hem d'entendre també que molts russos són víctimes d'aquesta guerra, perquè l'han pres un president en nom seu sense que ells potser no l'hagin ni votat, i a més no poden ni expressar obertament que hi estan en contra perquè corren perill. Aleshores, fins a quin punt hem de tractar aquesta qüestió amb sensibilitat quan tinguem russos a la vora, i fins i tot vaig més enllà, i de la mateixa manera que s'està acollint molt bé, i això és un gran exemple, els refugiats ucraïnesos, fins a quin punt no hi podria haver també refugiats russos, polítics, perquè no poden al seu país mostrar-se en contra d'aquesta guerra. Estic totalment d'acord. És importantíssim en aquest moment, importantíssim, de donar tot el recolzament possible, no només a nivell individual de nosaltres, però si pogués ser a nivell institucional i diguéssim, pressionar l'opinió pública perquè les institucions, diguéssim, treballen en aquest sentit, és importantíssim que recolzem els russos dissidents, els refugiats aquí. Aquí vull dir qualsevol país, en fi, nosaltres aquí és el que podem fer, perquè són gent totalment amenaçada i que tenen un valor immens. És clar que la situació dels refugiats ucraïnesos i dels ucraïnesos en aquest moment amb la guerra és molt pitjor, i això els nostres amics russos anti-Putin ho saben perfectament. Però just després és la situació d'ells la que és molt dramàtica, perquè, com deia també abans, hi ha molta gent ara que està simplificant en l'altre sentit. Russo, ja està. Això és com si tots els russos fossin petits Putins. No. Tenim que recordar. A més, és que a Espanya tenim l'exemple de la Guerra Civil Espanyola. Sabem el que és un règim i una població. Els espanyols republicans, quan ja van guanyar els franquistes, tots els espanyols no eren franquistes, doncs és exactament igual amb els russos. I la gent que ara aquí, per exemple, estan dient no a la guerra, sense contextualitzar-ho, i el que volen sobretot dir després del no a la guerra és no a la OTAN, perquè ells aquí ho fan a l'amalgama, el que s'ha de dir és no a la guerra a Ucraïna. I reconèixer i comprendre, entendre que dir no a la guerra sense més només és heroic no aquí, allà a Moscou, en qualsevol endret de Rússia. Ahir sí que has de ser molt valent per poder dir no a la guerra, perquè t'hi jugues 15 anys de presó, t'hi jugues la teva feina, t'hi jugues perdre la família. O sigui que sí, estic totalment d'acord. Tenim que aquesta russofòbia primària i sectària, dogmàtica, no ha de quallar entre nosaltres. I, a més, tenim que entendre també que ajudant aquesta gent, els russos que estan aquí entre nosaltres, que busquen refugi aquí entre nosaltres, és una manera més de lluitar contra el règim de Putin. Doncs aquesta és l'anàlisi de Carmen Claudín. Si us heu connectat que ja estava engegada la conversa o si la voleu tornar a mirar perquè han sortit moltes coses interessants, crec, i que val la pena de tornar a escoltar, o si voleu compartir-ho amb companys, sapigueu que tot això no s'evapora, queda gravat en aquest cicle Altres Veus en les xarxes socials de la Diputació de Barcelona, de les seves biblioteques. Moltes gràcies per acompanyar-nos i ens teniu també a internet.